em trobo amb els jesuïtes Lleida del Col·legi del Claver i m'explicaran quins són els seus experiments. Crec que estan relacionats amb la cromatografia, però també m'hauran d'explicar què vol dir aquesta paraula. A veure, Laura, explica'm. Sí, doncs hem agafat diverses plantes de per aquí l'entorn i també hem agafat la casitos i hem fet la cromatografia d'aquestes dues coses. Per a fer-ho vam agafar les plantes i els casitos, i també ho estem fent a l'hora que ho expliquem. Ho estem veient ara mateix, la nostra companya també ens ajudarà mentrestant ho anem explicant. Sí, llavors agafem els lacasitos de color vermell de color vermell i juntament amb aigua desprenem el seu color. Llavors, després, quan s'acabin de desprendre el color, juntament amb alcohol, ho posarem a una placa de Petri. Llavors, amb el paper de filtre plantat a la placa de Petri, l'alcohol cruixaria pel paper de filtre. Llavors, segons l'afinitat que tenen els diferents colors dels lacasitos vermells amb l'alcohol, s'anirien desprenent els colors al paper de filtre i quedarien aquestes cromatografies. I aquí tenim el resultat de les cromatografies. Com que el temps que ens queda és breu, ara el que farem és anar cap a la teva companya perquè ens explicarà un altre experiment d'aquí del Claver. Mentrestant el veiem, a veure si trobem també a la teva companya. Qui és la que ens explicarà aquest experiment? Vinga, va. Tu? Com et dius, tu? Marina Pollo. Marina? Vinga, Marina. Doncs som-hi. Què és el que tenim aquí? Doncs aquí tenim una paradeta una mica d'astrologia. Tenim astrologia. Sí. Molt bé. Aquí una mica de la massa del sistema solar en comparació a la massa del Sol. Aquí tindríem un cigronet d'aquestos és Júpiter. Mira. I tot un quilo és el Sol. Llavors aquí tindríem la resta de planetes són també un cigronet. Però per què són un cigronet? Doncs perquè tenen, t'ho imagina't, un quilo de massa de cigrons. Vale. Tota aquesta massa és la del sistema solar. D'acord. Aquesta està repartida entre els planetes i el Sol. Llavors el Sol té el 99% de la massa. Serien O sigui, bueno, doncs tots. milers i milers de Júpiters, no? Sí. I Júpiter i la resta de planetes són 2 cigronets en comparació al quilo. I d'alguna manera podem, després minimitzar, o veure el que seria el Sol. Molt ràpid, veig aquí alguns vidres, això ho heu fet vosaltres també? Són cristalls que els hem fet amb unes sals d'ADP. Molt bé. Que és bàsicament, hem agafat aigua, els hem dissolt, l'aigua l'hem calentat fins a que bulli, hem dissolt el cristall, llavors hem intentat que es refredi tot lo lento que pugui, perquè així els cristalls es van incorporant de manera bé, es van ficant perquè quedin bonics com aquests. I heu fet art, de la ciència heu fet art, a que sí? Moltes gràcies per explicar-nos-ho, doncs ja ho veiem.